Us presentem la col·lecció Comencem! Entrenament lector, velocitat i comprensió. Aquesta col·lecció està formada per 6 quaderns. Aquests quaderns no van destinats a cursos concrets, sinó que depèn molt del moment lector de cada alumne. Tot i així recomanem que aquests quaderns vagin a primer, segon o tercer de primària. Aquesta col·lecció és una eina de treball per facilitar la iniciació en la comprensió lectora. Les lectures tenen una temàtica adequada a l'edat i això fa que l'alumnat gaudeixi amb l'aprenentatge de la lectura comprensiva.